moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de Boca Ràdio. Tots els que hem començat que hem vingut a Boca Ràdio, majoritàriament, hem vingut perquè en algun moment ens ha agafat el cuquet de poder fer ràdio. No? Benvinguts a Boca Ràdio, benvinguts al Boca Orella, benvinguts a aquest programa editorial que vol ser el programa, això, el programa editorial d'aquesta humil casa que és Boca Ràdio, la casa de tots. Boca Ràdio és sobretot una associació juvenil. Té com a objectiu principal desenvolupar i gestionar una emissora de ràdio. Voldria expressar des de l'equip de Boca Orella el nostre condol per l'atemptat de Charlie Hebdo. Volem enfocar la nostra programació que sigui una programació feta per per als joves i feta per gent jove, d'un contingut de transformació social i d'associacionisme i de joventut i de microinformació que es duen a terme a la ciutat de Barcelona. Tornaveu avança en un bon sentit per esdevenir la veu de l'associacionisme cultural català. I ara aquest 2015 doncs, celebrarem el desè aniversari de Boca Ràdio. Estem molt contents perquè el projecte ha anat poquet a poquet, molt poquet a poquet, però ha anat creixent. I els nostres objectius de futur és intentar fer arribar a cada cop més gent doncs, aquesta idea que a través de Boca Ràdio poden participar de la gestió d'un mitjà de comunicació que treballa per fer d'altaveu de totes aquelles propostes de transformació social. I feu passos per canviar la societat, perquè en el fons d'això es tracta, de transformar la societat. I aquí, des d'aquest humil programa...